treball. Un rebrot diferent a la resta. Un rebrot que ha posat l'accent en el debat, la formació i la presa de consciència del jovent català. Un aplec que en els seus 8 anys de vida s'ha convertit en l'acte de referència per aquells que lluitem per la independència i el socialisme als Països Catalans. També volem agrair que ens hagueu convidat a parlar avui, ara i aquí. Per nosaltres aquest fet és molt important. Aquest fet evidencia que les coses fa temps que estan canviant. Fa uns quants anys, i no masses de fet, el que veiem avui aquí era impensable. Diferències més o menys importants ens separaven. Divergències estratègiques ens distanciaven. Però som joves, i els joves aprenem ràpid. I el més important de tot, tenim la il·lusió que altres han perdut. I és que la vida obliga, i el nostre enemic és fort, nosaltres ho hem de ser més. Per aquest motiu, el rebrot del 2009 és especial. Aquest rebrot es celebra l'inici d'un procés, d'un moment històric pel moviment i pel jovent combatiu independentista i d'esquerra. Enguany, Maulets i la Cagell, ens trobem a l'inici d'un procés de confluència que ha de dur al final de la dicotomia existent en la sectorial juvenil de l'esquerra independentista. I dir això és dir molt. I quina responsabilitat que ens hi ha a sobre. De fet, tothom espera molt d'aquest procés. Tant que un no sap si està content o espantat. Perquè aquesta és la nostra amiga, la por. La por no està a l'alçada. La por a defraudar, a no entendre'ns, a fracassar. I és que hem d'anar amb compte, perquè la por al fracàs pot conduir-nos al fracàs. Pot conduir-nos a la desconfiança, a la numerologia o als mals entesos. Però davant d'això, el nostre antídot és la il·lusió. La il·lusió de construir, la il·lusió de superar una dicotomia antiquada, la il·lusió d'implicar-nos en l'organització que aglutinarà el jovent organitzat de l'esquerra independentista. Aquesta és la nostra il·lusió. I hem de ser nosaltres, les joves organitzades nacionalment, les que fem el primer pas. Aquesta és la proposta, en això ens reafirmem la Cagell. Espereu que estigueu d'acord amb nosaltres. La il·lusió d'implicar-nos en la construcció d'una cosa gran, creieu-me, d'una organització gran, d'una organització forta i cohesionada, que no miri els records i els errors del passat, sinó que miri ben alt cap al futur, que miri amb ambició i voluntat per aconseguir la llibertat social, nacional i personal de la gent que vivim als Països Catalans. Per això, avui i aquí, Maulets i Cagell posem la primera pedra. Demà i arreu, no ho dubtem, anticatalanistes.